us mostrem com assignar a un usuari diverses visites al mateix professional sanitari en diferents dies. Un cop triat el pacient, anirem a l'opció Visites. Amb el botó dret del ratolí, clicarem Multiprogramació. Dins de la pantalla, al quadre Informació de visita, triarem l'agenda especificant el servei, el mòdul i el tipus de visita. Automàticament ens permet posar un tram horari si ho considerem convenient i també marcar si caldrà forçar les visites o no. Al mateix temps, podem etiquetar les visites. A continuació, al quadre Selecció de dies, establirem l'interval que hi haurà entre visita i visita, o bé els dies de la setmana que es farà la visita, sempre tenint clar que hem d'escollir entre una o l'altra opció. Seguidament, ens mourem al quadre de la dreta, Límit de programació, on especificarem el nombre de visites a programar, si hi ha una data límit de programació i si cal fer visita doble. Tot seguit, al quadre inferior esquerre de la pantalla, Resultat recerca, clicarem el botó Buscar i ens mostrarà els dies i hores proposats per les visites. Si aquests ja estan bé, directament clicarem Assignar. Cal recordar que en el cas de voler posar un text, tenim l'opció de text de la visita, on podem escriure la informació que considerem necessària. Si volem fer alguna modificació d'hora, farem doble clic en el dia i hora que vulguem modificar i se'ns obrirà a la dreta de la pantalla tota la programació amb hores lliures de cada dia a partir del que hem marcat. Anirem al quadre anterior Resultat recerca. Ens posarem sobre el dia i hora a modificar. Introduirem manualment l'hora que volem donar i un Enter. A la part inferior se'ns mostra un quadre de texta on ens informa que tot és correcte. Clicarem Assignar. Automàticament ens mostrarà a la pantalla de la dreta les agendes dels dies amb el CIP de l'usuari ja programat. Ja en aquest punt podem anar a programar una hora i citació independent per qualsevol altra agenda, clicant al botó Assignació Visites. O bé, surti, ja tindrem la programació feta.